i ens anirà acompanyant aquí en l'escenari per als portadors de les missions. Jordi Crespo Vargas. Sentir-se. Tenim una posició en cap personal. Aquí. Lorenzo Esteve Vidal. Gràcies als serveis d'entitats. Reforcem la fidelitat i farem que esdevingui una festa major de Vilanova. Transformarem les subvencions en convenis. Núria Bertran. És el millor exemple de proximitat i de senzillesa. La Montse n'és una d'elles. I sentir-se... Montse Gerbeu i Valls. Treballarem la formació de filles artesanes i de minoritats, que donin un bon afegit als mercats ja existents. I bé. Que és i ha estat necessària per produir canvis de cada criatura. Riqueta Solà Brullet. Tenim seguretat, tenim un poble per viure cada dia millor. Tenim un Sant Quirze del Vallès on hi trobarem de tot gràcies a la Montse i a Convergència i Unió. M'agrada tenir una alcaldessa com la Montse, propera, treballadora i honesta. És una persona ideal per seguir fent de Sant Quirze. Gràcies, Montse, per haver realitzat l'equipament de la Torre Julià i el seu anexe i haver tingut els equipaments esportius de la Torre. Les activitats culturals, associatives, solidàries, esportives i lúdiques... Som un poble sostenible i això ho fem entre tots i totes. Per això promourem encara més els valors de la sostenibilitat i premiarem les pràctiques sostenibles incrementant les modificacions de l'alumnat de escombraries fins al 40%. Anna Bartomeu-Galiano. Sentir-se és un poble ideal per viure en família. Carme Arate i Osant. Promourem la mobilitat sostenible incrementant les quilòmetres de transició, els camins de passeig, instaurant un servei de transport interior del municipi. Ignasi Litorralde i Roca. Jordi Burri i Fitó. Soy Jordi. No ho vaig dir, va venir el senyor Feijo, que a prou s'adquirí tot a la grasa. Jordi López i Morales. La part és que l'invitarem al pas de fer el nou esport, fent de tots en qui ja sigui una gran instància esportiva de la gent. Jo l'han plenat el temps! Les coses a cada moment no vindran, i per això remodelarem la plaça nova. Acabarem la zona de serveis de Torre Julià. I això és així per la implicació de tota la comunitat educativa. Tenim moltes, però les haurem fet encara millor, amb campanyes de promoció. El govern de Madrid ha posat mínim per reial decret, eliminant la capacitat de decisió municipal. Cinema infantil i juvenil, concerts i obres de teatre, i fer que esdevingui l'equipament cultural que Sant Quirze necessita. Aquest és el meu equip. Aquesta és la nostra candidatura. A nosaltres ens agrada molt Sant Quirze i per això volem implicar-nos a treballar de valent per fer un Sant Quirze millor, que ens agradi encara molt més.